hi ha una llegenda que expliquen a Irlanda que parla d'un gegant. D'un gegant molt i molt fort, però a més, un gegant molt intel·ligent. Un gegant que es deia Fionn. En Fionn vivia amb la seva dona, la geganta, la Una. Es deia Una, la seva dona. I vivien en una casa gegant, amb una porta gegant, amb unes finestres gegants, i tenien una taula gegant, i unes cadires, i uns coberts, i uns plats, i una televisió. Que no tenien televisió, home. Ah. Us he pillat. Doncs els dos gegants vivien ben feliços i contents. Una nit, que estava plovent, algú va trucar inesperadament a la seva porta. Què ha estat això? Em sembla que algú truca, va dir en Fionn. Vaig a obrir a veure qui hi ha. Va obrir la porta, va mirar cap amunt, cap a la dreta, cap a l'esquerra, i no va veure... Ah, està, cap on havia de mirar? Cap avall. Va mirar avall i va veure un homenet molt petit, tot xop de cap a peus, que de cop i volta va començar a parlar. Bona nit! Perdoni que el molesti. Li porto un missatge. Un missatge del meu amo. El teu amo? Digues, qui és el teu amo? El meu amo és el gegant més formidable de tota la Terra. És el gegant escocès, que tothom el coneix, amb el nom d'Angus, el gran Angus. Ah, i digues, quin és el missatge que em portes? El meu amo vol lluitar contra tu per demostrar-te que ell és el més fort de tots els gegants. Molt bé, digue-li que accepto el repte. D'acord, d'aquí a dues setmanes el meu amo arribarà per lluitar contra tu. Adéu! I va marxar per allà on havia vingut. En Fionn va tancar la porta i li va explicar a la Una, la geganta, el que li havia explicat aquell homenet. Ostres, Fionn, he sentit a parlar d'aquest gegant. Diuen que és un gegant molt fort i molt cruel. I ara què farem? No sé pas si el podràs guanyar. Tranquil·la, Una, m'entrenaré cada dia, i així segur que el guanyaré. L'endemà mateix, el gegant, el Fionn, es va començar a entrenar. Agafava pedres ben grosses i les llançava al mig del mar. Pedra i cap al mar. I pedra i cap al mar. Va llançar tantes pedres que va aconseguir fer tot un caminet de pedres que juntava les illes d'Escòcia i Irlanda, per on hi podia passar un carro, sí. Al vespre, en Fionn, ben cansat del seu entrenament, va tornar cap a casa i va trobar-se que la geganta estava fent una cosa ben estranya. Sabeu què estava fent? Estava teixint. Una, es pot saber què fas? Però tu creus que són hores de teixir? Però no veus que m'hauries d'ajudar a entrenar-me? Que si no, no em podré posar prou fort. Tranquil. Tranquil, Fionn. Tinc un pla. Tinc una idea que segur que no falla. Mira, mira, mira el que estic teixint. Aviam, ensenya'm aquestes robes. Va agafar les robes i en Fionn que diu... Però què fas teixint robes de nen petit? Resulta que la Una estava teixint robes de nadó. Però si nosaltres no en tenim de fills. Fionn, fes-me cas. Tinc un pla que de ben segur que no falla. Van anar passant els dies. Van passar les dues setmanes i de cop i volta la terra va començar a tremolar. Sabeu qui era que s'apropava, no? El gegant escocès, l'Angus. La gent s'amagava, tancaven portes i finestres. I al final, el gegant va arribar fins a casa de l'altre gegant i va trucar a la porta. Obriu la porta! Sóc el gegant Angus, el gegant més fort de tot el món. He vingut a lluitar contra en Fionn per demostrar-li que sóc més fort que ell. La geganta va obrir la porta. Benvingut. El meu marit, el gegant Fionn, ha anat a caçar i tornarà d'aquí poc. Però us demano, sisplau, que no feu soroll.
perquè el nostre fillet està dormint al seu braçot. Ah, d'acord. Però passeu, passeu, passeu i seieu i us posareu un got de llit. D'acord, d'acord. El gegant Angus va entrar a la casa i va mirar cap al braçol i va obrir uns ulls com unes taronges. A dins del braçol hi havia un nadó, però era un nadó enorme. Aquest és el vostre fill? Ostres, sí que és gros. Va començar a tremolar de por. Sabeu què pensava el gegant? Si el fill és així de gros, el seu pare deu ser enorme! Em sembla que hauré de marxar. M'he deixat l'olla al foc. Ja vindré un altre dia. Adéu-siau, adéu-siau! Es va espantar tant, tant i tant, que va començar a córrer. Vinga, corre, vinga, corre! I pensava, ai, mare meva, i si ara el Fiona em comença a perseguir, què puc fer? I va començar a treure totes les pedres que trobava pel camí, fins que va desfer aquell caminet que us he explicat abans. I vosaltres sabeu, però, què havia passat exactament? Qui era aquest nadó? Era un nen petit de nadó, o no? Era el gegant Fionn, que s'havia disfressat de nen petit. L'havien enganyat. Quan van veure com corria, van començar a riure tots dos. Van riure tant i tant, que diuen que avui encara riuen. I l'altre gegant, el gegant escocès, diuen que avui encara corre i tremola de por. No fos cas que el gegant irlandès el persegueixi. I aquesta història, que espero que us hagi agradat, ja s'ha acabat.